Agrícola i Ramadera de Santpedor, Societat Cooperativa Limitada, amb les seves seccions d'elaboració de pinsos compostos, bodega i caixa rural, és, a més, la Cambra Agrària Local. El celler de la cooperativa data de l'any 1927. Com es pot veure, els pagesos viticultors, un cop collits els raïms i carregats sobre el remolc del tractor, els transporten a la bodega. Aquest és el moll de descàrrega. Els raïms es tiren a la tolva i mitjançant uns corrons acoblats sota la mateixa s'esprenen a fi de poder treure mostra del most per poder-lo graduar. Un cop els raïms passats per la tolva exprimidora, cauen dins d'una vagoneta i són portats sobre la bàscula. Mentrestant, se gradua el most i es pesa la carretada. Es fan dos tiquets, un pel pagès i un altre per la bodega, on s'hi apunta el nom del pagès, propietari dels raïms, el nombre de quilos aportats i el grau alcohòlic donat pel pesamostos. Seguidament, s'aboca la vagoneta a la tolva, en la que hi ha un vicenfí que porta els raïms a la màquina desarrapadora.
Aquesta separa la rapa del raïm. El most i la pellofa van a parar una bomba que els impulsa per una tuberia i van a caure a una tina. La rapa que cau a terra es treu a fora del pati, ja que no té cap valor. El most, junt amb la pellofa dins de la tina, sofreixen un procés de fermentació que dura uns 10 dies aproximadament, seguit d'una altra fermentació més lenta, fins que la glucosa es transforma totalment en l'alcohol, i així queda elaborat el vi. Abans de que acabi de fermentar, el most que està en procés es passa d'una tina a l'altra a fi de que quedi la pellofa i la grana del raïm al fons de la tina. La grana i la pellofa del raïm, que s'anomena brissa, un cop separada del most vi, es tira dintre una gàbia muntada damunt d'una plataforma amb rodes de ferro sobre una via. Poc després es porta a una premsa per treure la resta del most que hi pugui haver quedat. Del most que surt de la premsada, un cop fermentat, en surt el vi premsat, que és d'inferior qualitat i va destinat a transformar-se en alcohol.
que surt de cada collita va destinat al consum dels mateixos pagesos viticultors i la resta es ven al públic en general, en garrafes i a l'engròs. Finalment, la brissa va destinada a treure'n alcohol a la fàbrica o pel consum del bestiar. Cooperativa Agrícola i Ramadera de Santpedor, tota una institució al servei dels pagesos de Santpedor. La campanya de recollida de cereals es fa tots els anys començant dintre la segona quincena de juny, fins a mig juliol. La Cooperativa Agrícola i Ramadera de Santpedor té al seu servei i al servei dels socis un nombre de collidores que contracta cada any per la feina que els seus socis li encomanen. Aquestes collidores no són de la cooperativa, són contractades cada temporada cobrant-se un preu per cada hora de treball segons el tall de la màquina, ja sigui de 3 metres o 3,60. La cooperativa, acabada la campanya, paga a totes les màquines el treball que han fet i cobra la factura corresponent a tots els socis que han tingut aquest servei de recollida de cereals.
El gra, un cop collit, es du a la secció de bàscula de la cooperativa de Santpedor, on serà passat. Prèviament, es pren una mostra de gra per mesurar la humitat. L'ordi, després de recollit, s'aboca dins d'una tolva, on hi ha un vicencí que el condueix fins a dalt dels silos. Aquest ordi constitueix una de les matèries primes bàsiques per la posterior elaboració dels pinsos compostos. La secció de pinsos compostos d'aquesta cooperativa elabora tota mena de pinsos per les diferents classes de bestiar, predominant el porquí seguit del boví. Per l'elaboració de pinsos s'utilitza l'ordi de la collita dels socis entrat en els sitges i els magatzems de la cooperativa, i el que hi falta i la resta de matèries primes que entren en la seva composició s'adquireix en el mercat. Algunes d'elles són totalment d'importació, com és el moresc i la soja. Els pinsos compostos suposen un gran avenç per la cria del bestiar, millorant el seu creixement i qualitat de la carn en un període de temps de cria molt més curt. Les fórmules per l'elaboració dels pinsos
Són fetes i controlades per especialitzats neutròlegs, els que procuren trobar fórmules equilibrades per obtenir el màxim rendiment amb el mínim de cost possible. Aquesta és la bàscula on s'elabora el pinso. Per cada una de les tonelades s'hi ha de seguir una proporció específica. En ella entren tot tipus de matèries primes, des de blat de moro, soja, farina de peix, correctors, aromes, carbonat de calç, tot amb una proporció. El pinso es serveix de dues formes diferents, amb sac, per al que es disposa d'una instal·lació apropiada amb una bàscula automàtica fent els sacs unificats de 50 quilos, que van destinats al bestiar dels socis de petites explotacions ramaderes. Explotacions més importants o granges se'ls serveix el pinso granel, per al que es disposa de la corresponent instal·lació, que consisteix en fer arribar el pinso sortint de la barrejadora a unes celdes o dipòsits elevats, sota els quals es posa la cuba o el camió cuba, que està dividit per unes celdes o compartiments, per poder admetre en un mateix viatge diferents classes de pinso, segons l'edat del bestiar. Es disposa també de la instal·lació de sitges per amagatzemar l'ordi de la collita de cada any. Es disposa de 8 sitges de 200.000 quilos de capacitat cada un, sumant un total d'1.600.000 quilos. La resta d'ordi que no cap als sitges es posa als magatzems grans que disposa la cooperativa,
destinats als adobs per la sembra de cereals. A mesura que es van buidant els sitges, es transporta a l'ordi abocat a terra dels magatzems als sitges per destinar-lo a la fabricació de pinso. Aquesta cooperativa es va fundar amb el nom de Sindicat Agrícola i Caixa Rural, pels volts de l'any 1920, havent donat de forma continuada i sense interrupció de cap classe els seus serveis a tots els socis, fins al dia d'avui. I en el decurs d'aquest temps han desaparegut algunes de les seves seccions, com és la farinera i la màquina de batre, i se n'han creat de noves, com és la fàbrica de pinsos i la instal·lació dels sitges i bàscula, així com el servei de maquinària agrícola. Tot això portat per les circumstàncies de l'evolució del temps que ens ha obligat a introduir aquests canvis. La Cooperativa Agrícola i Ramadera de Santpedor disposa de les següents seccions a la disposició dels seus socis. Fabricació de pinsos compostos, sitges per cereals, bodega, capacitat de 12.000 hectòlitres, maquinària agrícola, bàscula pont, secció comercial i caixa rural.